Hola de nou i benvinguts una vegada més al meu canal. Avui us porto un nou Coses Meves, un Coses Meves que faré amb Beyond Eyes de fons, un videojoc on ens posem a la pell d'una noia que acaba de perdre la vista i ha de descobrir el món d'una manera diferent, tot perseguint el seu nou amic. El videojoc, com veieu, està fet per Team 17, la gent que s'ha encarregat de grans videojocs com Worms, i ja el podeu trobar per Xbox One, PlayStation 4, a la plataforma Steam, tant per PC, és a dir, Windows, Mac i Linux. Dit això, us he dit que eren coses meves, no una ressenya, oi? Doncs anem al gra. Avui us vull parlar d'un tema força curiós, almenys això és el que em sembla a mi. I és que m'estic trobant, no? Tot descobrint canals de youtubers catalans que tiren i ens posen gameplays, que tots els gameplays dels youtubers catalans estan fets amb PlayStation, és a dir, PlayStation 3 o PlayStation 4. 4. N'hi ha alguna de PC, sí, és cert, però la majoria són de plataforma PlayStation. I la veritat és que em pregunto per què. I vull que vosaltres, els youtubers catalans, em dongueu una resposta, perquè jo no la sé trobar. Ara mateix que jo sàpiga, sóc l'únic que penja streaming de jocs de la plataforma Xbox, i concretament d'Xbox One. Em vull penjar de Xbox 360, ara aprofitant el tema de la retrocompatibilitat. Però bé, tot arribarà. Així doncs, posant-me a pensar jo del per què podia ser que tots pengéssiu vídeos de PlayStation, se'm va acudir que en el cas de la PlayStation 4 sí que és cert que amb el tema del botó Share i la connexió directa amb YouTube, així com a l'streaming en directe, doncs podria fer que tot fos una mica més fàcil i que la vostra intenció a l'hora de comprar una nova consola de nova generació tingués en compte aquest concepte, no? És a dir, PlayStation està vinculada directament amb YouTube, per tant, com que jo vull fer gameplays o gravar vídeos i pujar-los a YouTube, em tiro de cap a PlayStation. Podria ser un motiu. Tot i això, la majoria crec que editeu els vídeos, per tant, no pengeu gameplay directe. Potser l'única persona que he vist que penja gameplay directe, no, però és que tampoc, és l'Hola em dic l'Oriol. Però és mentida, perquè els edita, posa els seus crayons i els seus títols, per tant, tampoc ho fa directament. És a dir, que ho fa, per tant, a través d'una capturadora, suposo. Aleshores, no entenc el per què. Un altre motiu, sí, hi ha un motiu força de pes, que és que a Catalunya i així com Europa o la península ibèrica, doncs PlayStation sempre ha tingut un fort arrelament, no? Fins fa ben poc, si tu li deies a un pare veies que anava a comprar una consola, no deia que volia una consola de jocs, deia que volia la Play, sense saber què era, no? Així com ha passat en altres èpoques amb Nintendo, doncs podríem dir que PlayStation ho va aconseguir sobretot des de PlayStation 2, i aquest podria ser un altre dels motius. Però jo realment no sé quin és el motiu real. Així que el que m'agradaria és conèixer-ho, i per això us animo a tots a deixar comentaris al canal explicant-m'ho, perquè vull treure aquest dubte, aquesta cosa del cap, no? I saber per què sóc l'únic aquí que tira amb Xbox One. I també us animo, si voleu, doncs, a fer un vídeo i respondre amb un vídeo. Així que res, us deixaré una estoneta més amb aquest joc de fons. Mireu el gatet, com maco. Gatets, que no sé per què agraden tant els gatets a YouTube. Doncs us deixaré amb un minutet més d'aquest joc, que encara no sé si és fantàstic o no. El que està clar és que està gràficament molt cuidat. Guaita, se m'ha descarregat el Plants vs Zombies. Retrocompatibilitat, ho veieu? I a part d'això, com sempre, dir-vos que agrairé tots els comentaris, que compartiu aquest vídeo si us ha agradat a les vostres xarxes socials, els vostres likes, els vostres dislikes. També són d'agrair perquè, collons, si una cosa no t'agrada, doncs
El millor és que la persona que ho ha fet sàpiga que allò no agrada, no? I si us subscriviu, si no és que ja ho heu fet, doncs fantàstic. Així que res, aquí us deixo. Envieu Nice i el seu jardí. Apa, adeu!